Hola, sóc Ferran Agüir i us prepararé mandonguilles amb bolets. Per aquesta recepta utilitzarem bolets, ceba, farina, pebre vermell, tomàquet, ou, pa amb llet, ceba, julivert, all i picada de carn de porc i carn de vedella. Per fer les mandonguilles, juntarem tots els ingredients en un bol i ho treballarem fins a obtindre una massa bastant uniforme, després la enfarinarem i la fregirem. Posarem oli, saltejarem els bolets i una vegada tinguem els bolets saltejats, ho reservarem. Posem la ceba, que sofregeixi una miqueta, ja la teníem prèviament sofregida. Quan estigui una miqueta calenteta, hi posarem el pimenton. Deixem sofregir una miqueta. Una vegada sofregit, hi afegirem el vi i deixarem reduir. Una vegada ho tindrem reduït, posarem la salsa de tomàquet i ho mullarem amb aigua. Posarem una miqueta de llaurer. I afegim a l'aigua i deixem reduir uns 10 minutets. Quan tinguem les mandonguilles passades per farina, les posarem amb oli per fregir-les i donar-los un toc i després les passarem al caldo que hem fet. Ja tenim el caldo reduït, posarem les mandonguilles a coure. Cobrem una miqueta i añadirem els bolets. Ho tindrem coent uns 5 minuts i així ho emplatem. Emplatarem les mandonguilles i després ho naparem amb la salsa i els bolets. Espero que us agradi i vingueu a provar-ho.